No me agrada eso de lo negro. Però, bueno, un poquet de viu, 66. Jo no m'entrec, si no me'n poso, perquè sóc com els orientals, presumo de la... Jo crec que l'edat és un grau més. M'agrada presumir de la... 66. Bueno, aquesta pel·lícula és una pel·lícula que surt, la idea d'aquesta pel·lícula surt d'una conferència que vaig sentir de l'Eugenio Trias, que parlava de la ventana indiscreta de l'Alfred Hitchcock. I ell li donava molta importància a un experiment que hi havia en aquesta pel·lícula, i ell explicava que era una pel·lícula en la que havia, el Hitchcock havia construït dos pantalles, dos dimensions. Havia trencat la dimensió d'una pantalla, com podia ser uns quadres o el que fos, i havia aconseguit que la història tingués dues dimensions. És a dir, la història del senyor que està veient una història que està passant en una altra casa. I aquesta història que està passant en una altra casa afecta en el protagonista de la pel·lícula i del protagonista de la pel·lícula t'afecta en a tu. I a mi aquesta conferència em va interessar molt, aquest joc, aquesta idea de que una pantalla pot ser un mirall, no? O pot tenir diferents dimensions. No? I vaig començar a elucubrar tota una teoria per fer angoixa. O sigui, el punt de partida d'angoixa és aquí. Això també va coincidir amb un moment en què jo estava molt interessat en la hipnosis. El cine té un punt d'hipnosis, treballar amb els actors la hipnosis pot ser algo possible, i vaig fer uns cursos amb una persona extraordinària que es deia Fassman, que era un hipnotista que hi havia a Barcelona impressionant, i vaig fer molts exercicis amb aquest home, i vam fer una prova que va ser molt interessant, bueno, interessantíssima, que va ser hipnotitzar la gent a través d'un monitor de televisió. En aquell moment començaven a sortir televisions, i ell va fer una sessió d'hipnosis amb un televisor i va lograr hipnotitzar a tres o quatre persones veient-lo amb ell a través d'un televisor. No? És una altra cosa que vaig incorporar en el projecte, era un moment que tot això m'interessava molt, i una altra cosa que em segueix interessant i fascinant, que és el fet dels missatges subliminals. Era una època en què es parlava molt, amb el món analògic, que cada 24 fotogrames, si se'n canviava un i es posava un missatge, per exemple, d'una Coca-Cola, diuen que això es va fer servir a Lawrence d'Aràbia, feien dos parts i la gent tenia set, a mitja part tenia set i tenien ganes d'anar a veure begudes en el bar, no? I això era veritat. En aquella època jo vivia a Los Angeles, vaig conèixer gent que treballava en el Federal Building, que eren gent especialitzats en buscar missatges subliminals de les pel·lícules que estava prohibit. Per això es feia servir en els supermercats, en la lluita, tot aquest món em va interessar molt i vaig construir un projecte que era com un rellotge suís, que és Angoixa, on els mons... Angoixa està plena de subliminals. O sigui, per exemple, doncs, jo el que vull anar a la pel·lícula és que tingueu ganes d'anar al lavabo. Hi ha molts sorolls d'aigua, no? Vull dir, que n'hi ha un crac, un soroll crac, és un soroll d'una porta. En lloc de fer un crac d'un metrònom que surt, doncs en el fons són portes. Amb això vam fer un treball que vam tenir que parar perquè ens tornàvem bojos, però hi ha tot un treball de tot això i un interès. Vull dir, també em va explicar una cosa que m'interessa molt de la pel·lícula, és el fet que parla del que influeix el món de la imatge amb la gent. És la història d'una persona molt influïda per una cosa que passa amb la imatge, que realment és cert. Vull dir, la imatge té una força impressionant i Angoixa és un exercici que parla d'això. Els que no us agrada el cine de terror, no sortiu de la pel·lícula, espereu una mica a que es vegi aquest desenvolupament. Però una de les coses que a mi em satisfà més de la pel·lícula que és que a la sala va passant el que va passant en la pel·lícula. I llavors hi ha tot una angoixa, no? De veure què passarà, qui pots tenir darrere de la pel·lícula que està passant en aquest cinema. Inclús he fet una obra de teatre, que jo en dic la quarta dimensió, Angoixa és la tercera dimensió, i a la quarta dimensió, que és en una sala en la que hi ha actors que actuen fent accions d'acord amb la pel·lícula. Això avui no passarà, esteu tranquils. Si us preocupa alguna cosa, és de veritat, o sigui, cuidado. I és una pel·lícula que a mi m'ha arribat a fer por. És una cosa que sempre explico en la pel·lícula. Jo he arribat a patir veient aquesta pel·lícula. Un dia en el cine Tívoli, vam anar amb el que concorre a mi, a veure un passe amb els palcos aquells que anaven al Tívoli, i a mi no sé si és paranoia del creador o el que sigui, però la cosa és que vaig veure un tio que a mi em semblava que hi havia un tio amb un ganivet a la sala. No? I vaig patir, no, això no explico, ho explico en sèrio, i en aquell moment em vol angoixar. Jo vull que la gent, jo vull que us divertiu, que patiu una mica, això sí, però tampoc que no passi mai res. No? I a mi m'ha arribat a passar, o sigui, és una pel·lícula que m'ha arribat a fer patir a mi mateix, no? El qual, bueno, ho explico com una anècdota, però no va ser massa agradable el dia que em va passar, però bueno. I
I res, sempre normalment dic que ho passeu bé, i avui espero avui que ho passeu una mica malament, i que disfruteu la pel·lícula, que és una pel·lícula que nosaltres estimem molt, que ens fa molta il·lusió que es vegi ara. Jo l'altre dia vaig venir a revisar els sons, una pel·lícula que té una banda sonora molt important, molt complexa, perquè moltes sales no estan preparades, però aquesta és una pel·lícula que té diàlegs inclús que surten per darrere, perquè té diferents dimensions de so, no? I vaig venir a veure la pel·lícula per veure que la sala funcionés i tal, perquè té una certa complexitat. I va passar una cosa molt maca, que era la sessió del dimarts a la tarda, i hi havia molta gent jove a la sala, i vaig venir amb un amic, el Carles Sanz, del Tricicle, que és molt amic, i llavors diu, escolta, t'has donat compte que la sala, quasi tota la gent no havien nascut quan vau fer aquesta pel·lícula, no? En veritat, no? O sigui que... Bueno, en fi, que la disfruteu, i per mi avui és un dia important, i espero que per vosaltres sigui un dia divertit i que patiu una miqueta amb l'angoixa. Molt bé, doncs, un aplaudiment per la pluma. I recordo que demà a les 7 de la tarda, tornarem a ser aquí per presentar Reborn. Fins demà i bona projecció.